Estic contentíssima de veure el resultat que hem tingut. De fet, Josep Chaques estava dient-me menys de 30.000 persones no han vingut. I què dius? Te dic que menys de 30.000, que jo Alfarràs sé molt bé. Bueno, pues increïble, increïble que el que vos diga. Des d'ací agrair moltíssim a Escola Valenciana perquè ens han ajudat en tot. Han sigut els nostres guies espirituals en la seva llavor per la llengua. És una peça clau en la nostra societat i en les nostres escoles i en l'educació dels xiquets. I els meus companys, que són un sol i que els vull en deliri. Escoles que han vingut avui a participar i han col·laborat i s'han volcat en aquesta trobada, i la grandíssima participació de fet ha fet que els premis que anem a donar ni tan sols els hagin pogut donar, perquè anem a donar-ne més de tanta qualitat com hem tingut. Molt agraïda a tot el món.